Bon dia. Encetem una sèrie de 10 vídeos de Scratch. La idea ha sorgit perquè la classe i meva filla estan confinats i es pot servir per passar més bé aquests dies de confinament. D'acord? L'Scratch és una eina educativa que consisteix en blocs de programació sense codi. Es poden fer moltes coses, ara ho veurem. D'acord? Està tant per Mac com per Windows com per Linux. La seva pàgina web és scratch.mit.edu i es pot utilitzar tant en aplicació com online. D'acord? El que hauria de fer seria iniciar sessió i podeu tant crear directament des d'aquí, d'acord? Crear un projecte, com, veieu, aquí està en anglès, es pot canviar a català, fixeu-vos bé. Està en gallec, està en molts idiomes, d'acord? I aquí en català. Els blocs es tradueixen, d'acord? I es pot desar, es poden fer moltes coses. Podeu veure que podeu trobar tutorials fàcilment on us expliquen com fer les coses, d'acord? També, si aneu a idees, també podeu triar tutorials i hi ha petites coses per anar fent mica en mica, de manera progressiva, d'acord? Molt bé. També hi ha l'aplicació d'escriptori, d'acord? Que està molt bé. Jo en aquest cas treballaré amb l'aplicació d'escriptori. Abans de començar us explico una miqueta com està distribuït. Mireu el codi són aquests blocs, d'acord? I teniu com diferents tipus de bloc. Teniu moviment, aspecte, so, esdeveniments, controls, sensors, tot això d'aquí. Ja ho farem mica en mica, d'acord? Després tenim els vestits. Aquí tenim els vestits del gat i els sons. Bàsicament és això, d'acord? Els vestits els podeu afegir vosaltres tranquil·lament i els sons també. Veieu, els vestits? Si venim aquí no hi ha gatet, podem utilitzar la càmera, pujar un arxiu, això seria com els sprites, que estigui aleatori, dibuixar-lo nosaltres des de la mateixa aplicació i triar-lo, d'acord? I amb els sons igual, amb els sons tenim que podem desar-los, podem pujar-los i codi no. Al codi podem fer nous blocs, però això és més complicat, això no ho farem en aquests dies. Molt bé, començarem ja amb el primer exercici, d'acord? Tenim seleccionat el gatet, que és la mascota de l'Scratch, i començarem ja amb els blocs. Mireu, si ens anem a control, esdeveniments, podem agafar el que és quan la bandera verda es cliqui, començarà, d'acord? Aquí fins i tot puc ampliar una miqueta perquè ho veieu més bé. Molt bé. Quan la bandera aquesta es cliqui, podem fer moviment. I el que us vull explicar és que l'ordinador és molt bo fent càlculs, molt ràpid, però no és intel·ligent, d'acord? Li hem de dir tot. No hi ha res que ho puguem donar per suposat. Ara mateix aquí, aquest gat, fixeu-vos bé la posició. Aquesta posició al centre és la posició X, que són les horitzontals, X0. Cap aquí seria X menys 1, menys 2, menys 3, i cap aquí serien X positives, X1, 2, 3, I l'alçada, la vertical, són les I. Cap amunt seria I1, I2, I3, I4, I5, i cap a baix seria I menys 1, I menys 2, I menys 3. Ara mateix tenim el situat, aquí ens ho posa, ves a X0 i I0. Si això ho desplacem, fixeu-vos bé, ens ha canviat. Sí? Doncs mira, a les Is podem posar-ho aquí. Molt bé. I ara on direm que va? Doncs podem dir que es desplaci cap a aquest cantó, no? Doncs guaita, com ho farem? Hi ha diverses maneres de fer-ho. Ara triarem una, que és la que ens quedarà més maco, que serà llisca durant
tants segons a una posició. Doncs si jo ho vull enviar fins aquí, el puc col·locar, aquí ha canviat, agafo aquest bloc i el poso. I puc dir que trigui, per exemple, 3 segons. I ara el col·loco aquí. Sí? Si jo clico la bandera verda, s'executarà aquest codi. Comença de dalt cap a baix, s'executa i acaba. D'acord? Provem-ho. I ha anat. Què passa si torno a tocar? Ara ja està aquí. Si clico, durant 3 segons es desplaça, però ja està en aquest cantó. Per tant, aquí, una vegada acabat, no tindríem canvis. Estaria 3 segons sense fer res. Què farem? Mireu, per millorar-ho, podem agafar i podem dir que situï en aquesta posició. Doncs guaiteu, direm que vagi, ves a aquí, i ho posarem aquí. Ara, si cliquem, s'executa igual, però si torno a clicar, què passarà? Primer es situarà en aquest punt, és aquest d'aquí. Fixeu-vos bé. I ja està. Amb això us volia explicar que l'ordinador no pensa per si sol. Tot li hem de dir. Molt bé. Què farem ara? Mireu, ara agafarem i farem que et digui alguna cosa. Podem dir que hi hagi un so i que faci el so meu. Fins que acabi o iniciar el so meu. Mireu. Si iniciem el so meu, què farà? Ve cap aquí i fa meu. Però mireu, aquí ha dit iniciar el so meu. Ja veureu què passa si torno a col·locar-lo. Sí? Potser farà meu. Ja veureu. Un. Per què? Perquè és tan ràpid que ha fet un i de seguida ha fet l'altre. D'aquesta manera, hem posat 2, d'aquesta manera ha sonat com si fos un. Com ho podríem fer? Arrossegem aquí, podem dir toca el so meu fins que acabi. Què passarà? Doncs que fins que acabi no farà res més. I si col·loco 1 i 2, per exemple, fins que acabi i torno a tocar la bandera, ara sí. Què vull dir amb això? Que l'ordinador és molt simplet. Tot ho hem de dir, tot ho hem de pensar. I aquí està el que és interessant d'aquest programa. Molt bé. Què farem? Mireu, també podem agafar i si anem vestits podem dir-li que faci que surtin globus de diàleg i digui alguna cosa. Per exemple, a veure, on està això? Aspecte. Digues hola durant 2 segons. Digues hola. Podem dir, digues hola durant 2 segons, llisquem, i aquí podem dir-li hola món. Digues hola món durant 2 segons. I si volem que faci meu, per exemple, si ara aquí cliquem toca el so meu fins que acabi, què passarà? Farà meu i després, si ho poso aquí, farà meu i després hi haurà el diàleg. Si en canvi dic inicia el so meu, què passarà? Que iniciarà el so meu i abans que l'hagi acabat ja estarà fent aquesta. Per tant, ho dirà al mateix temps. Fixem-nos. Heu vist? Doncs vaja, ara us animo a anar experimentant amb els diferents blocs i d'aquí a poc un altre vídeo. Espero que us hagi agradat molt.